a barra fixa i paral·leles. Anirem veient. De tot una mica, però ens centrem en aquest exercici en terra de la hispano-veneçolana. Pirueta mortal agrupada de primera sèrie. Hem vist una recepció perfecta. Cau amb els peus junts, sense cap rebot, sense cap pas. La segona sèrie, sí, ha sortit aquí, això li traurà un punt. Perdó, una dècima. El punt és la caiguda. Aquesta tercera sèrie, una triple pirueta, li ha faltat un punt de giro. El triple giro perfecte. Recordin que l'actuació no pot excedir d'un minut i mig. En aquest cas, estricte. Marcat per la música. Acaba la seva actuació Maria Paula Vargas. Aplaudiments al públic. I tot i aquella petita imprecisió en què ha sortit del quadrilàter, doncs...